Vin, ara toca rentar-se les dents. Però si ja me les he rentat aquest matí. Sí, però ens hem de rentar les dents després de cada àpat i acabem de sopar. Encara que sembli que les tens netes, hi ha microbis que poden fer càries i si no te les rentes et poden fer mal. D'acord, la veritat és que rentar-se les dents és molt fàcil. Fem-ho. El primer que hem de fer és agafar el raspall, posar-hi una mica de pasta de dents i raspallar amunt i avall per tota la boca, fent massatge a totes les dents i genives amb suavitat. Primer hem de raspallar la cara externa de les dents, sempre des de la geniva cap a la dent. Tot seguit, hem de raspallar la part que mastega els aliments, movent el raspall de davant cap enrere i a l'inrevés. I finalment, la cara interna de les dents des de la geniva cap a la dent. Vin, amb una mica d'aigua has d'escopir la pasta de dents que et queda a la boca. I és molt important no empassar-se l'aigua. Recorda, Vin, t'has de rentar les dents com a mínim 2 vegades al dia i, si pots, 3. Després d'esmorzar, després de dinar i abans d'anar a dormir. Si ho fas, no es faran malbé les dents. Només hauràs d'anar al dentista perquè te les revisi de tant en tant. Bona nit, Vin.